El govern no es creu que la seva empresa és l'escola pública i que la que li té que completar l'oferta és l'escola concertada. Així mos ho volen vendre al revés, que és que l'escola concertada i l'escola pública són els que formen la xarxa, però a poc a poc, la gent l'estan induint a que se'n vagi a l'escola concertada. Per què? Perquè volen desprestigiar el treball dels mestres de la pública i volen desprestigiar els resultats acadèmics de la pública, quan no és així.